han patit presó o exili, han defensat llibertats, els aquí presents, que vulguin renovar el seu compromís amb Catalunya, amb les nostres llibertats, usos i costums que ens van ser arrabassats, ara podreu dipositar un branquilló de llaurer al costat de les constitucions de 1706, les últimes constitucions recopilades després d'unes Corts en les que Catalunya va reconèixer com a comte de Barcelona Carles III d'Àustria, com a comte i rei a la successió de la monarquia hispànica. Qui vulgui podrà dipositar un branquilló de llaurer. Demanem pas primer a Jordi Martí i Galvís, regidor de l'Ajuntament de Barcelona, que en nom particular ve a fer aquesta ofrena. A continuació, tota aquella gent del públic que vulgui fer-ho, sisplau, si pot passar caminant per aquí i agafar un branquilló i deixar-lo a la taula. Qui vulgui, ho pot fer-ho. Saber complir amb el seu deure en nom de la defensa dels seus familiars i amics, de la seva llibertat i dels seus drets. Aquí, en aquesta part del món, en aquest tros de la península ibèrica, qui ha defensat sempre la llibertat i el govern parlamentari basat en el pacte i amb unes constitucions que tothom ha d'obeir i respectar, som els catalans. Qui sempre ha vulnerat les lleis i ha trencat el jurament d'obeir aquestes constitucions ha estat el rei de Castella. Aquesta humillant desfeta de los tercios de Castilla Espanya no l'ha oblidat ni l'oblidarà mai. Fins al punt que en l'última guerra d'agressió i invasió a Catalunya, les tropes nacionales espanyoles van aturar l'ofensiva sobre Barcelona uns dies per poder entrar a Barcelona i ocupar-la el mateix 26 de gener de l'any 1939. Tot fent coincidir una data. Castella fa coincidir moltes dates històriques amb les actuals, perquè tenen memòria i volen oblidar el que els hi han fet. Això és com volen tapar la història. És en aquesta guerra que el regiment pirinenc número 1 es forma a partir de joves voluntaris provinents majoritàriament del món de l'excursionisme i de les joventuts dels partits nacionalistes. Són gent aficionada a la muntanya i que la coneixen i decideixen formar un regiment d'alta muntanya. És el regiment pirinenc número 1, el primer regiment de tropes aixecat per una Generalitat sobirana en armes i en guerra, per defensar, de nou, a la pàtria d'una agressió del provinent de Ponent. Les agressions han estat contínues i continuen. La nostra lluita per la llibertat també. Per això aquest acte és un homenatge a la memòria del soldat català. Tots aquells patriotes que han lluitat o lluiten i en pateixen persecució, presó, exili o mort, al llarg dels temps, i ara també, pel seu compromís en la recuperació de l'estat català, sobirà, en igualtat de condicions amb la resta d'estats del món. En honor seu, farem un minut de silenci en record de tots aquests lluitadors.